Aquest any, en el Dia Internacional de la Dona, des de l'Observatori del Consell Comarcal, ens hem volgut fixar en les desigualtats del mercat laboral i analitzar les dades aplicant la perspectiva de gènere. Tot i els avenços aconseguits, l'àmbit laboral és un dels sectors de la societat en els quals continuen prevalent uns certs prejudicis que fan del mercat de treball un lloc hostil amb la igualtat de gènere. Les desigualtats que pateixen les dones no han desaparegut, es reflecteixen en la precarització de les condicions laborals que generen el que s'anomena feminització de la pobresa i que es manifesta en salaris, pensions i subsidis més baixos. Un dels grups que pateixen una situació més vulnerable són les dones amb atur de llarga durada, és a dir, que fa més d'un any que no han treballat. Com també un altre factor que intervé en el risc de pobresa de les dones és la contractació a jornada parcial. En aquest context, també volem esmentar dos conceptes centrals en les desigualtats que pateixen les dones en el mercat laboral. Per una banda, el sostre de vidre, anomenat aquella barrera invisible que representa les limitacions amb què es troben les dones per ascendir a la seva carrera professional fins a càrrecs de responsabilitat. I per l'altra banda, el terra enganxós, que és com s'anomena la barrera invisible que fa que les dones estiguin associades socialment a unes tasques i càrregues que impedeixen el desenvolupament de la seva carrera professional en igualtat de condicions que els homes. A més de les desigualtats que comporta el fet de ser dona, altres col·lectius veuen agreujada la seva situació per ser dona i d'una determinada nacionalitat o per tenir una edat més avançada, com mostren aquestes dades. Fer una anàlisi en perspectiva interseccional ens ajuda a copsar la complexitat actual del nostre context, ja que hi ha molts altres factors de discriminació que precaritzen encara més la situació laboral de les dones, com el color de pell, les capacitats, l'orientació sexual o l'expressió de gènere. Podeu ampliar totes les dades a la nostra web www.consellvallesoccidental.cat/observatori.